prova de so. Se'm sent bé des de l'annexa? Sí? Se'm sent bé des d'allà? Vale, perfecte. Mira,
ho deixaré minimitzat aquí baix, a la barra de baix. Eh? Vull dir, jo ho copio a l'escriptori, si em dieu el que és, perquè funciona millor. Transparència amb un govern, hi ha un Word i hi ha un PowerPoint. Aquí no podem. No, no, hem d'anar al despatx. Bueno, el que faig és primer ho arrossego, copio. I el Word també el vols tenir minimitzat aquí per si de cas el vols. Vull dir, no passa res. Obro, per veure que funciona. Sí, el que teniu, hi ha un comandament, tu sabràs aquí, estaràs amb l'ordinador. Sí, jo preferiria que estigui. Vale. No, perquè llavors ho fa sempre tu. No, perquè és que tenim un punter que ella podria fer-ho servir des d'una altra cadira. Però si tu estàs aquí... Jo prefereixo tenir-lo, perquè com que ja s'ha passat. Vale, perfecte. Cada dia, cada imatge del PowerPoint... Vale. Mira, aquest s'obre bé. Sí. És el Word. Sí. Ho minimitzo, queda aquí baix. Que l'imprimiré. Si ho vols obrir en un moment donat i tenir en pantalla, també ho pots fer. Vull dir que pots anar canviant. Si li dius amb ell el Word, ja... No? Passa del Word, no li fico més com... Per tu, per sí. Jo i tal. Que queda sol. Sí, sí, sí. Aquí el que s'ha de fer és obrir amb... És que depèn del Microsoft. Bueno, sí, aquí. Bueno, és l'última. Però bueno, si vas al revés, també pots, eh? Si vas al revés... Fletxa de l'esquerra i Sant Pere, i endavant la de la dreta. Vull dir, camina tot. Sí. No hi ha so, ni hi ha res, ni hi ha micro. Doncs, mira, doncs jo t'ho deixo aquí baix, minimitzat, els dos. El que pot passar és que ara també si té més presentacions, no, que no hi càpiguen i llavors es posen per sobreposar. Però bueno, vull dir que hi som. Sí. Aquestes dues jo te les deixo aquí per si... El PowerPoint i el Word. Per si patés, si estigués a cobrir, ho trobaries aquí. Molt bé. Jo estic allà dintre la cabina, vull dir que qualsevol cosa, vull dir, és així, sí, vinc. Ara l'hem imprimit, aixem. Vale. No, no, s'ha de pujar. De... Doncs això... Espera, que tanco amb seguretat que no perdis.
ensenyar més encara, perquè de les vegades que això d'aquí sempre s'ho porta. Mira, sí, deixa-ho. Puges després, eh? Això com ho vaig passar? Espera, ara et donem el... Vale. Ara et donem el... Espera, un segon, un segon. Ja funciona? Cap endavant, cap endavant. Vale, passa que ja fa ja com una mica de... Et fa... reflexa. Sí. Veus o no? Ara. Sí? Ja està. Ara, com, sí, com, sí. Com a cosa que... No, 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 no. Vale. Perfecte. Vale, un molt bé. Bon dia. Bon dia. Benvinguts a l'Escola d'Administració Pública de Catalunya i a aquesta jornada sobre la llei 19/2013 de transparència, accés a la informació i bon govern. Segons l'exposició de motius d'aquesta llei, la transparència d'accés a la informació pública i les normes de bon govern han de ser els eixos fonamentals de tota acció política. Afegeix, a més, que els països amb major nivell en matèria de transparència i normes de bon govern compten amb institucions fortes que afavoreixen el creixement econòmic i el desenvolupament social. No cal recordar que estem vivint moments delicats on molta gent propera a nosaltres està passant per circumstàncies difícils. Per tant, com a administració, tenim, ara més que mai, l'obligació de ser conscients que qualsevol actuació feta des de l'administració pública serà observada municiosament per tota la societat. La transparència de l'activitat pública envers els ciutadans ens hauria de permetre apropar-nos a una població que sembla cada cop més allunyada dels poders públics. Per analitzar aquesta llei
i comparar-la amb altres que estan en vigor al nostre entorn, tenim amb nosaltres a la senyora Núria Bassols Muntada, directora del programa de polítiques de transparència del Departament de Presidència de la Generalitat de Catalunya, i el senyor Rafael Entrena, soci director d'Entrena Abogats, lletrat en excedència dels serveis jurídics de l'Ajuntament de Barcelona i professor de dret penal de la Universitat Pompeu Fabra. Vull agrair a tots dos la seva presència i sobretot l'esforç de sintetitzar en tan poc temps les principals novetats derivades de l'entrada en vigor d'aquesta llei. No tenim cap dubte que estar informat és la millor garantia per fer bé la nostra feina i estic segura que la jornada serà força enriquidora i ens aclarirà a molts dels que avui estem aquí els quatre eixos fonamentals per tenir la màxima cura en aquesta matèria, en tant ressò mediàtic. Moltes gràcies a vostès també per la seva presència. I a continuació cedeixo la paraula al senyor Entrena. Gràcies, bon dia. En primer lloc vull agrair, com no pot ser d'una altra manera, a la senyora Montserrat de Veí i a l'Escola d'Administració Pública l'oportunitat d'estar aquí avui, i més amb una concurrència tan senyalada i amb tanta expectació, perquè és tot el que tot tenim per aquesta llei. En primer lloc, respecte a la metodologia de la ponència, que jo faré la primera intervenció, després la senyora Núria Bassols s'encarregarà en principi de qüestions més programàtics i de la concepte de transparència i la implementació que es farà per part de l'Administració de la Generalitat de Catalunya. Havíem valorat tractar no només la llei estatal, la llei 19/2013, de 9 de desembre, sinó també la proposició de llei catalana que està actualment en tràmit davant del Parlament de Catalunya. La conclusió final va ser que ens centraríem bàsicament i directament en la llei estatal, per diversos motius. El primer d'aquests és que, per respecte a la tasca del Parlament, no sembla gaire dient que en un moment en què s'està tractant, negociant, interpretant les diverses opcions per la futura llei catalana i que hi ha esmenes a la totalitat, doncs que des de l'Escola d'Administració Pública es fes una possible pogués entendre com una interferència en aquesta tasca. En segon lloc, perquè precisament el fet que hi hagi esmenes a la totalitat, que hi hagi un text legal amb aspectes bàsics en gran part del seu articulat, que tractarem avui, fa preveure que l'objecte que l'articulat que ara mateix tenim a la proposició de llei catalana pugui ser objecte de moltes variacions, i tampoc sembla metodològicament correcte doncs estar donant certes conclusions que després vostès es podien quedar amb una idea, resulta que després el text final serà un altre. Ara bé, en qualsevol cas, també hem entès que el fet de que hi hagi una proposició de llei catalana que tindrà probablement sortida parlamentària en termini d'uns mesos no havia de ser impediment per tractar la llei estatal. I no havia de ser-ho perquè aquesta llei, com dic, que és pionera a l'ordenament jurídic de l'Estat espanyol i que, com dic, contempla dintre de l'abast d'aplicació a totes les administracions públiques i algunes altres entitats més, com veurem, doncs suposa un canvi important i el rellotge de posar-se en concordància el temps per aplicar i que s'adecuin les diferents administracions públiques ja s'ha iniciat. Aquesta llei, com veurem, té doncs tres grans eixos. El primer és el de publicitat activa, és a dir, l'administració pública i altres entitats hauran de donar gairebé tota la informació sense necessitat de que ho demanin els administrats. Per tant, és un canvi de xip per a l'administració pública. Dos, estableix clarament el dret del ciutadà a la informació. Per tant, ja no estem dintre del que estem tots acostumats d'acreditar l'interès legítim, de motivar la informació que es demana. No, ara és un dret general de tot ciutadà, com veurem. I tres, com deia la directora, en la línia del moment en què visquem, cada vegada més doncs, els càrrecs electes s'adaptar a unes pautes de bon govern.
Això, a més, tot i que ara probablement no estem en, normativament, encara no està desenvolupat i tot arribarà al seu dia, doncs els administradors públics hauran d'anar preveient qui formarà part d'aquestes tasques d'informació i de publicitat activa, s'hauran de formar els funcionaris o els empleats que s'ha de cuinar això, s'hauran de buscar els mitjans tècnics per portar a terme tant el deure de publicitat activa com satisfer el dret de ciutadà a la informació i preveure, a més, les possibles responsabilitats si no es compleixen les obligacions legals. Bé. Sí. Això s'està veient o... El... Molt bé. El, com dèiem, el BOE de 10 de desembre de 2013 ha publicat la Ley 19/2013 de 9 de diciembre, Transparencia, Acceso a la Información Pública y Buen Gobierno. Aquesta llei, com dèiem, capdavantera en l'ordenament jurídic espanyol, estableix uns principis d'actuació per a totes les administracions públiques, estableix obligacions i reforça l'aplicació d'aquestes obligacions mitjançant un sistema de responsabilitat i un règim sancionador. Amb l'aprovació d'aquesta llei, l'Estat espanyol segueix la tendència iniciada als anys 90 pels Estats Units i pels països escandinaus, fonamentalment, d'implementar normes de transparència, de bon govern i de dret a la informació, tendència que van seguir gairebé a les darrers anys tots els països els països més importants de l'Europa occidental i que es va recollir en el conveni número 205 del Consell d'Europa sobre accés als documents públics de 18 de juny de 2009 que estableix un estàndard mínim europeu. Tanmateix, amb l'entrada en vigor d'aquesta llei es dona compliment a la Carta dels Drets Fonamentals de la Unió Europea de 7 de desembre de 2000 que reconeix el seu article 42 el dret del ciutadà a l'accés als documents de les institucions públiques. El preàmbul de la llei, com s'avançava, justifica la seva aprovació en que la transparència i la informació pública, deia, deben ser los ejes fundamentales de toda acción política, solo cuando la acción de los responsables públicos se somete a un escrutinio, cuando los ciudadanos pueden conocer cómo se toman las decisiones o cómo se manejan los fondos públicos, podremos hablar del inicio de un proceso en que los poderes públicos comienzan a responder a una sociedad que es crítica y exigente. La llei, per tant, té un triple objectiu. Incrementa i enforteix la transparència a l'activitat pública mitjançant les obligacions de publicitat activa. Reconeix, regula i garanteix el dret a la informació i estableix les obligacions de bon govern que han de complir els responsables públics, així com les conseqüències jurídiques derivades del seu incompliment. A més, en la línia que s'ha expressat abans, si tenem per bo l'aforisme que informació és poder, ja que sosté que en un estat democràtic la informació ha de posar-se necessàriament a l'abast dels ciutadans com a mecanisme de control de les arbitrarietats. La transparència constitueix, a més, una eina fonamental per a la lluita contra la corrupció, així el Conveni de les Nacions Unides contra la Corrupció de 31 d'octubre de 2003 declarava en el seu article 10 que atès a la necessitat de combatre la corrupció, cada estat part, d'acord amb els principis fonamentals del seu dret intern, ha d'adoptar la transparència en la seva administració pública, fins i tot en allò relatiu a la seva organització, funcionament i processos d'adopció de decisions, si s'escau. En els moments actuals de greu crisi econòmica, d'anomenada desafecció, de profusió de casos de corrupció vinculats en bona mesura a l'existència d'arbitrarietats en la presa de decisions i en la desviació de fons públics, la societat reivindica una major transparència per tal de lluitar contra aquestes conductes irregulars. Com deia un famós jutge del Tribunal Suprem dels Estats Units, la llum del sol és el millor dels desinfectants. I en qualsevol cas, hi ha un ampli consens en que la transparència, sigui des d'aquest aspecte positiu de millora i avanç i sensibilitat de l'administració pública, com en l'aspecte de prevenció
i repressió de conductes irregulars és clarament necessària. On estàvem fins ara? Doncs, la veritat és que fins a l'aprovació de la llei de transparència el dret d'informació del ciutadà estava contingut bàsicament a l'article 37 de la llei 30/92 de règim jurídic dels procediments de les administracions públiques i el procediment administratiu comú i els articles 27 i 28 de la llei 26/2010 de 3 d'agost de règim jurídic i procediment de les administracions públiques de Catalunya. Haig de dir que algunes administracions públiques s'han avançat. Tenim una llei 4/2011 de 31 de març de bona administració i bon govern de les Illes Balears. Hi ha una llei foral de transparència del govern de Navarra i una llei 4/2013 del govern abierto de Extremadura. Primera qüestió, ja entrant en detall d'importància. La llei de transparència estatal es planteja com a desenvolupament de l'article 105B de la Constitució en relació amb l'article 149-18 que determina la competència estatal per a fixar les bases del règim jurídic de les administracions públiques. El Consell d'Estat va ser molt crític en que aquesta llei s'hagués tramitat sense la intervenció de comunitats autònomes i dels ens locals, però el cert és que estableix obligacions per a les comunitats autònomes i pel món local. Administracions que hauran d'implementar, aplicar i, en el seu cas, desenvolupar les previsions de la llei. S'ha fet en aquest sentit i respecte a aquesta, el cert és que estem molt acostumats a aquesta tendència en les darreres reformes legislatives, una interpretació molt àmplia de les competències de l'Estat pel que fa a la fixació de les normes bàsiques en aquesta matèria, de manera que pràcticament tota la llei té caràcter bàsic, amb les conseqüències jurídiques que es deriven d'això. Jo no entraré en valoracions polítiques, lògicament, però jurídicament això té les conseqüències que té. Què queda fora del caràcter bàsic de la llei? Doncs diu la llei, lo dispuesto en el segundo párrafo del apartado segundo del artículo 6, obligación de las administraciones públicas de publicar planes anuales y plurianuales, como veremos, això és una part de la publicitat activa que s'aplica només a les administracions públiques, no a les altres entitats que tenen obligació de publicar, el control de les obligacions de publicitat activa, per tant, com veurem, normativa autonòmica podrà preveure sistemes, mecanismes i institucions diferents de control de la publicitat activa, el portal de la transparència, per tant, tot el que fa el sistema a l'eina fonamental de publicació, de penjar continguts, de relacions entre administracions pel que fa a aquesta qüestió, les unitats especialitzades d'informació també queden fora de l'àmbit bàsic de la llei. El títol que refereix al títol tercer, Consejo de Transparencia y Buen Gobierno, i la disposició adicional segona, revisió i simplificació normativa. Quan entra en vigor aquesta llei? Doncs hi ha una entrada en vigor esglaonada en funció de les matèries. Les disposicions del títol segon, Buen Gobierno, van entrar en vigor l'endemà de la seva publicació. Títol que, com deia, per altra banda, no té caràcter bàsic, però sí és aplicable ja. Entraran en vigor a l'any de la seva publicació, dintre de 10 mesos, el títol preliminar, objecte, el títol primer, transparència a l'activitat pública, i el títol tercer, Consejo de Transparencia y Buen Gobierno. I hi ha una previsió que interessa a tots els presents: los órganos de las comunidades autónomas y entidades locales dispondrán de un plazo máximo de 2 años para adaptarse a las obligaciones contenidas en esta ley. Per tant, el tret de sortida ja el tenim. Haurem de veure com legisla el Parlament de Catalunya, haurem de veure les disposicions reglamentàries, però el que sí que hem de tenir clar és que això
és una certa revolució en aquesta qüestió. Les obligacions, els mecanismes, les tècniques s'aniran concretant, però ja hem d'entrar en la dinàmica d'adaptar-nos en aquestes previsions legals. Bé, qüestió també d'especial importància. Quin és l'àmbit subjectiu de la llei? En primer lloc, totes les administracions públiques i ens públics, Administració del Estado, comunidades autónomas, administració local, organismes autònoms, corporacions de dret públic, per tant, també els col·legis professionals. Hi ha una inclusió, haig de dir, i perdó, faig una qüestió que abans no he tractat al començament de l'exposició. Com a tota llei, en la seva tramitació, el projecte de llei de transparència ha estat objecte de modificacions. En general es pot dir que les tendències han estat d'una progressiva ampliació en tot el debat parlamentari, en aquelles qüestions en què hi havia consens, per exemple, en el tema de contractació pública i de convenis, les diferents esmenes han portat, ja veurem, a pràcticament que tot hagi d'estar publicat, i hi ha hagut qüestions que han estat més objecte de debat, que unes han entrat i altres han sortit. Per exemple, ha entrat l'obligació de transparència a la Casa de Su Majestat del Rei, han entrat els sindicats, les organitzacions empresarials i els partits polítics, que d'entrada no estaven previstos. I han quedat fora altres qüestions, com per exemple un tema que podia ser objecte un dia d'una sessió específica, que és el tema dels lobbies o grups d'interès. Hi havia una previsió inicial d'un títol específic sobre els grups d'interès i del possible registre, tractament, obligacions, drets. Això ha quedat fora. Ja veurem la normativa catalana com queda, que també a hores d'ara està preveient alguna actuació en aquest sentit, però no sabem com acabarà. També estan afectades per la llei les societats mercantils en què el capital de les entitats públiques sigui superior al 50%. També les fundacions del sector públic. I aquest és un tema pel que estigui afectat o treballi o tingui relació amb aquest tipus de fundacions, que no està clar en aquest moment. El que tenim clar és que les fundacions del sector públic estan incloses dintre l'àmbit d'aplicació de la llei, però en l'àmbit estatal la qüestió és segur, molt més clara. L'article 44 de la Llei de Fundacions estableix que són fundació del sector públic aquelles en funció de la naturalesa pública del fundador, del caràcter públic del patrimoni fundacional, de la designació per entitats públiques de la majoria del seu patronat i per la seva adscripció al servei públic. Què passa a Catalunya? Doncs que aquí teníem un article, el 331.2 de la llei 4/2008 del llibre tercer del Codi Civil Català, que era molt clar. Deia, són fundacions públiques les que s'hagin constituït amb una aportació majoritària de l'administració de la Generalitat, dels ens locals de Catalunya o d'organismes públics. O, alternativament, que més del 50% de llur patrimoni fundacional estigui format per béns o drets de les entitats públiques, o que més de la meitat dels membres de l'òrgan de govern siguin nomenats per l'administració. Va haver una primera modificació del primer paràgraf per l'article 49 de la llei 16/2008, que ja no parla de fundacions públiques, sinó de fundacions del sector públic. I, mitjançant la llei catalana 7/2012 de 15 de juny, es modifica l'article i, màgicament, desapareix el concepte de les fundacions del sector públic. I es parla de la capacitat de les entitats jurídiques i físiques, públiques o privades, de constituir fundacions, que han de tenir capacitat d'obra plena, que es poden constituir, que les fundacions han de tenir lliure disposició dels béns, però hi ha un buit absolut per respecte al concepte de fundacions públiques o del sector públic. I què hem de fer davant d'això? Evidentment, la llei de transparència és només un aspecte. Els que estiguin, com dic, relacionats amb aquest tipus de fundacions, sabem la indefinició i la problemàtica que comporta
el funcionament d'aquestes fundacions pel que fa al règim dels seus empleats, del règim econòmic, de les obligacions en matèria de contractació, de publicitat, etc. Però aquí tenim un mes. Què podem fer? Home, doncs hem d'anar, en el seu cas, a les lleis sectorials o aplicar subsidiàriament, és una opció, la llei estatal per la definició de les fundacions del sector públic. Tema, com dic, pel que estigui amb això, molt polèmic a hores d'ara, molt controvertit, i que ara tenim un element més de reflexió perquè les que siguin, no sabem ben bé quines són, hauran d'aplicar el règim de publicitat activa de la llei de transparència. Seran aplicables també als partits polítics, organitzacions sindicals i organitzacions empresarials. Ja veurem amb quin contingut, no el mateix que les administracions públiques. I ara entrem en una altra qüestió certament polèmica que ha estat objecte de modificacions en la tramitació parlamentària i que ja veurem com acaba pel que fa al contingut que li doni la llei catalana. És aplicable també a les entitats privades que perciben durant el període d'un any ajudes o subvencions públiques en més de 100.000 euros o quan almenys el 40% del total de sus ingressos anuals tengan caràcter d'ajuda o subvenció pública, sempre que alcancen com a mínim la quantitat de 5.000 euros. Vàries reflexions sobre això. D'una banda, al no fer-se distinció, aquestes quantitats, aquests requisits mínims, es poden rebre d'una o de diverses administracions públiques, vull dir, els fons públics poden ser diferents i en un sol pagament o com a conseqüència de diverses aportacions. La subjecció a la llei d'aquestes entitats no és plena. Aquestes entitats, insisteixo, entitats privades que percebin més de 100.000 euros o més del 40% del seu pressupost o dels seus ingressos per compte de les administracions públiques, tenen les obligacions de publicitat activa, però no les d'obligacions de complir el dret d'informació. Una altra qüestió és que en els temps en què vivim, jo crec que la transparència és molt recomanable per tothom, per molts motius, tant entitats públiques com a privades. I a més, ja veurem, quan tractem el tema d'implementació, jo crec que això és una cosa que s'ha de fer de manera activa i no reactiva, i més quan es tracta de fons públics. Perdó. I s'ha de fer publicitat activa de tot. Doncs el cert és que en el debat parlamentari, en la tramitació parlamentària, s'havia previst que aquesta publicitat activa afectés només en aquell àmbit de l'activitat vinculat, relacionat, subvencionat amb els fons públics, però això es va treure. Per tant, aquí caben diverses interpretacions. Una interpretació, diguem-ne, àmplia, que vol dir, escolti, si vostè rep aquestes quantitats, vostè ha de publicitar absolutament tot, o una més restrictiva, en la que, de moment, va la proposició de llei catalana, que és, escolti, només en aquell àmbit que està subvencionat. Clar, si agafem la primera interpretació, podem tenir institucions, per dir alguna, com l'Església Catòlica, que té fons públics, però també té donacions privades, té un patrimoni privat, té fons d'ingressos, té escoles. Segons aquesta primera interpretació, s'hauria de publicar absolutament tot. Segons la més restrictiva, que jo crec que hauria de ser la correcta, doncs només aquella part d'activitat subvencionada o que es nodreix de fons públics. I després hi ha un altre, al final de l'article es diu "también hay unos sujetos obligados a suministrar información", i diu "otras personas físicas o jurídicas que presten servicios públicos o ejerzan potestades administrativas, entre ells, els adjudicataris dels contractes del sector públic". Per tant, els concessionaris estan subjectes al compliment de les normes de publicitat activa.
però amb una característica molt important. Solo deben prestar información previo requerimiento de la administración. És a dir, no és ben bé una publicitat activa, és una publicitat reactiva. Els concessionaris hauran de subministrar aquella informació que els demani l'administració. I normalment has de preveure que el mitjà en el que es doni publicitat a tot això no sigui amb una eina tècnica, amb un portal, amb una web dels propis concessionaris, sinó de la pròpia administració que ha adjudicat aquests serveis, mitjançant la via que fos, en aquestes persones físiques o jurídiques. De tota manera, la llei tampoc estableix la manera en què hauran de facilitar-se això tècnicament, ni què passa si no compleixen el requeriment de l'administració. Hores d'ara no estan previstes aquestes conseqüències. Bé, entrem ja en el gran capítol, probablement el més important de la llei, que és el que es refereix a la publicitat activa. Com dèiem, la transparència de les administracions es percep com una exigència democràtica i, insisteixo, el gran salt qualitatiu és que les administracions ja no han de facilitar la informació de manera reactiva, sinó activament, sense necessitat de que el ciutadà sol·liciti la informació. Com dèiem, abans d'això, la publicitat d'informació en la normativa general estava tractada als articles 37, 59 i 60 de la llei 30/92 i, evidentment, les noves tecnologies faciliten enormement aquest objectiu. La llei es recolza clarament amb els mitjans tècnics digitals, superant els instruments probablement ja una mica anacrònics de taulons i diaris oficials. En qualsevol cas, no és menys cert que l'obligació de donar informació i publicitat ja està molt regulada i en moltes coses en àmbits sectorials, com per exemple en matèria de medi ambient i en matèria d'urbanisme, que es dona publicitat gairebé a tot, però diguem-ne que en aquest aspecte la llei el que sí que mira de deixar molt clar és que aquesta informació haurà d'estar centralitzada, ja veurem els principis d'aplicació, ha de ser fàcil de trobar, ha de ser intel·ligible pel ciutadà, i de manera que es pugui tenir una comprensió senzilla i fàcil i per tothom de què s'està fent, com s'està fent i per què s'està fent. Bé, quins són els obligats a la publicitat activa? En primer lloc, les entitats previstes a l'article 2.1 de la llei, bàsicament les administracions públiques. Totes les administracions públiques han de donar compliment al principi de publicitat activa. També, com deien, les organitzacions sindicals, empresarials, els partits polítics i les entitats privades que rebin determinades quanties d'ajuts i subvencions. Com dèiem, les empreses concessionàries, les que presten serveis públics via contractació, la publicitat només ha de ser reactiva i limitada. Quin és l'abast de la informació? Doncs veurem que és molt ampli. Diu la llei que s'ha de donar publicitat a toda información relevante para garantizar la transparencia de su actividad relacionada con el funcionamiento y control de la actuación pública. I tenim el llistat dels articles 6 a 8 de la llei de transparència que s'ha d'atendre de mínims, és a dir, l'administració podrà donar més informació encara, no és que quedin gaires coses, però podrà donar més informació, i la normativa autonòmica podrà ampliar també aquesta informació. Els principis són, primer, el de periodicitat i actualització de la informació,
se publicarà, diu l'article 5.1, de forma periódica y actualizada la información, cuyo conocimiento sea relevante para garantizar la transparencia de la actividad relacionada con el funcionamiento y control de la actuación pública. On es publicarà això? Doncs ja veurem. La normativa estatal preveu un portal de transparència global, un gran monstre de la informació, ja veurem si són capaços d'integrar tota la informació només en un portal. Aquesta, la part de la llei que refereix al portal de transparència no és bàsic, per tant, com és de preveure clarament que ja, de fet, ja crec que ja està funcionant el portal de la transparència de la Generalitat de Catalunya, i hi ha l'opció de que les diferents administracions facin el seu propi portal de la transparència. Després, aquest portal de la transparència es pot preveure que sigui un portal a part de la pàgina web de les diferents administracions o que hi hagi un vincle entre ells. Aquí realment el que probablement ens estem avançant, però aquí hi haurà un problema tècnic que hauran de resoldre els informàtics, no els juristes, de com s'integra aquesta informació, com s'actualitza de manera sistemàtica, com es possibilita que es doni coneixement, com es pot accedir, com es pot reutilitzar aquesta informació, que és una altra de les qüestions que preveu la norma, com es rep la petició d'informació pel que fa al dret d'informació del ciutadà, com es compleixen els terminis, etcètera, etcètera, etcètera. Per tant, aquí hi ha una, sens dubte, una tasca molt important de tècnics i juristes de cara a implementar tot això que, com veurem, a més, si no es fa o no es fa bé, hi ha responsabilitats i possibles infraccions i sancions. Forma de publicació, diu la llei, acceso gratuito. No s'amoïnin que podrem cobrar taxes, també es preveu a la llei, pel que fa al dret d'informació. Però la publicitat activa, acceso gratuito, sencillo, universal, interoperable i necessitat, evidentment, això determina un disseny tècnic que permeti tot això. Una altra qüestió molt important, diu la llei, o es deriva de la llei, calidad, claridad, estructuración, localizabilidad y comprensibilidad. I el cert és que quan una busca informació, i fins i tot normatives de determinats ens públics, te n'adones que sí, que segurament està tot, però no ho trobes. O t'estàs, bueno, és molt més ràpid anar-se al BOE o buscar instruments de col·leccions legislatives o jurisprudencials privades, perquè a vegades costa molt de trobar la informació, costa molt de localitzar-la i sobretot costa molt d'entendre el sentit i el contingut de determinada informació. Bé, i ara entrem ja a la concreció de quins són els àmbits de la informació. Primer lloc, primer gran territori. En materia de información institucional, organizativa y de planificación. Aquí no tots els subjectes obligats, com ja avançaven, tenen les mateixes obligacions. Les administracions públiques, empreses públiques, fundacions, partits polítics, organitzacions empresarials, sindicats i les empreses que rebin determinat quantitat de subvenció han de donar tota la informació relativa a les funcions que desenvolupen, a la normativa d'aplicació. En principi, hauria de ser no tant fer una esmena a les normatives, sinó també el contingut, que el ciutadà pugui saber quina és la normativa i què diu la normativa. L'estructura organitzativa i un organigrama que identifica els responsables. Això vol dir nom i cognoms dels responsables, dels diferents òrgans, i també perfil i trajectòria professional dels responsables. Per tant, el currículum vitae dels diferents responsables de les diferents àrees de cadascuna de les administracions o entitats implicades ha d'estar a l'abast del ciutadà i publicat i actualitzat. A més,
les administracions públiques han de publicar los planes y programas anuales y plurianuales en que se fijen objetivos concretos, las actividades, tiempo y medios previstos para su ejecución y la evaluación del grado de cumplimiento de estos programas y sus resultados. Aquest apartat, com ja avançava, no té caràcter bàsic i, per tant, la normativa autonòmica pot ser diferent pel que fa a la regulació d'aquesta obligació de publicitat complementària. Una altra cosa que va quedar fora de la llei va ser la publicació, com es demanava per algun grup parlamentari, de l'agenda de ministres i els càrrecs, que es demanava que consti tots els càrrecs, amb qui es veuen, de què tracten, qui està reunit, on es fa la reunió, etc. Bé, segon gran àmbit, en matèria d'informació de rellevància jurídica. Hi ha molts documents que s'han de publicar. Diu la llei, les directrices, instrucciones, acuerdos, circulares i també, és important, respuestas a las consultas planteadas por particulares o otros órganos, en la medida que supongan una interpretación del derecho o tengan efectos jurídicos. Evidentment, és una claríssima ampliació respecte a la llei 3092 que només parlava d'acords i circulars. Això és molt més. Bé, anteproyectos de ley, proyectos de actos legislativos, proyectos de reglamentos, memorias e informes o los documentos que conforman la legislación sectorial vigente deben ser sometidos a un periodo de información pública durante su tramitación. Per tant, s'estableix un deure de publicitat al servei de la informació pública de manera clara, estructurada i comprensible, que, com dèiem, ja era molt generalitzada en àmbits sectorials, com urbanisme i medi ambient, però diguem-ne que el concepte de la claretat, de l'estructuració, doncs sí que és molt rellevant en la nova dimensió normativa. Bé, en matèria d'informació econòmica, pressupostària i estadística. L'objectiu és donar la màxima transparència i pel que fa especialment als contractes es diu que es tracta de garantir la lliure concurrència en igualtat d'armes en aquests procediments. S'han de fer públics. Tots, i repeteixo, tots els contractes. I s'ha de fer indicació de l'objecte del contracte, de la duració, de l'import de la licitació i també de l'adjudicació, del procediment per la seva celebració, dels instruments, en el seu cas, mitjançant el que s'ha publicitat el contracte. Diu, el número de licitadores. Per tant, si és el número, no és la identitat. Si hi ha hagut licitació i quants han concorregut. La identitat, ara sí, de l'adjudicatari. De les modificacions del contracte, de les decisions, diu, de desistimiento i renuncia de los contratos, i també es diu que en el cas dels contractes menors, també s'ha donat publicitat, però s'ha de fer, es pot fer trimestralment. Clar, si diuen que pels menors és trimestralment, és que els altres han d'estar en directe. D'acord? O sigui que, bueno. Així mateix, s'han de publicar los datos estadísticos sobre el porcentaje en volumen presupuestario de contratos adjudicados a través de cada uno de los procedimientos. És a dir, quants van per contracte menor, per la contractació ordinària, etc. Per tant, la informació, com a conclusió de tot això, la informació és relativa a tots els contractes, inclús els menors, també els de contingut patrimonial, com a compravendes, donacions, permutes, etc.
I algun, hi ha alguns autors que diuen que és dubtós si la referència a la modificació del contracte també és aplicable a les variacions de preu i de termini, ja que això va estar previst a l'endavant projecte i es va treure. Per tant, modificar el contracte, però no sé si amb tant detall que inclogui les variacions de preu i de termini. S'ha de fer constar, s'ha de donar publicitat als convenis. Per tant, pel que fa als convenis, també les parts que signen el conveni, l'objecte del conveni, el termini de la duració d'aquest conveni, les modificacions, els obligats a la realització de prestacions i les obligacions econòmiques, si és el cas. Pel que fa als convenis, els partits polítics, organitzacions empresarials, sindicats i entitats privades tenen un àmbit d'aplicació restringit, només hauran de publicar la informació de contractes i convenis amb l'administració pública, no amb entitats privades. Pel que fa a les subvencions, que ara tractament, només les subvencions d'administracions públiques, no de particulars, i no tenen l'obligació de publicar la relació de béns immobles. Diu la llei, se publicaran igualment les encomiendas de gestió que se firmen, con indicación de su objeto, presupuesto, duración, obligaciones económicas, subcontrataciones, convención de adjudicatarios, procedimiento seguido para la adjudicación e importe de la misma. Totes les subvencions i ajuts públics amb indicació d'import, objectiu i beneficiaris. Això, la veritat és que la normativa en matèria de subvencions ja pràcticament recull tot això, però ara el que es pretén és que, a més, hi hagi una disposició que electrònicament es pugui tenir accés a tot això. Pel que fa als partits polítics, sindicats i organitzacions, aquesta publicitat s'haurà de fer tant a la pàgina web de les administracions que atorguen la subvenció com a de les pròpies entitats. Hi ha una publicitat en els dos àmbits. I igualment les subvencions hauran d'estar publicades per totes aquestes entitats a les que hem fet referència tantes vegades, de que percebin més de 100.000 euros d'ajuts públics o de subvencions, com de o més del 40% del pressupost per sobre dels 5.000 euros. Els pressupostos, lògicament, amb descripció de les partides pressupostàries, informació comprensible sobre l'estat d'execució, és a dir, no només s'ha de donar publicitat al pressupost, sinó que gairebé en directe quin és el grau de compliment i d'execució del pressupost. Cosa no fàcil. I a més, si em permeten, jo puc entendre que es vulgui donar aquesta informació, però el pressupost, per la seva pròpia terminologia, és una cosa que tu pressuposes. Que al final de l'exercici veuràs si s'ha complert o no, i hi ha qüestions que es poden, elements d'ingressos o de despeses que poden complir al començament o que poden arribar a última hora. Per tant, aquest baròmetre del compliment del pressupost, doncs, home, no sé si és interessant o no, però la veritat és que complica la vida a l'administració pública o al que l'hagi d'executar. Las cuentas anuales que deban rendirse y los informes de auditorías de cuentas y de fiscalización por parte de los órganos de control externo que sobre ellos emitan. Es a dir, tant cuentas anuales como informes que puguin haver de sindicatura de comptes, tribunal de cuentas, intervenció de la Generalitat, etc. Però, intervenció de la Generalitat no, perquè no inclou l'obligació de practicar, de publicar els controls i auditories internes. Per tant, els controls externs sí, els interns de la pròpia administració o del propi subjecte obligat, no. Bé, informació dels càrrecs. Evidentment, al marge de que hi havia molta obligació legal de publicitar determinada informació respecte als càrrecs en matèria d'incompatibilitats, de patrimoni, etc., s'avança molt més amb la línia de garantir l'objectivitat, la imparcialitat, el compliment de codi ètic per part dels responsables públics i s'avança en aquesta transparència.
Què s'haurà de publicar? Doncs diu las retribuciones percibidas anualmente por los altos cargos y també les indemnitzacions que puguin percebre en ocasió del cessament del càrrec. També aquelles resolucions que autoritzen la compatibilitat amb altres activitats públiques o privades. I aquí es fa una referència només als representants dels ens locals, les declaracions anuals de bienes i activitats de los representantes locales. Insisteixo, declaracions anuals de bienes i activitats de los representantes locales. Amb bon criteri, entenc jo, l'article 8 de la llei diu que en todo caso s'omitirán los datos relativos a la localización concreta de los bienes inmuebles y se garantizará la privacidad y seguridad de sus titulares. No sigui que tinguem un scratching cada dos minuts. Per tant, s'ha de donar publicitat, però amb una previsió, entenc jo, de protecció de la intimitat i de la seguretat, per què no, doncs s'ha de fer una informació, diguem-ne, retallada en aquests aspectes. I, per últim, la informació estadística necessària per a valorar el grau de compliment i qualitat dels serveis públics. Clar, si has de publicar la informació estadística per a valorar el grau de compliment i qualitat dels serveis públics, és que has de fer l'estadística sobre el grau de compliment i qualitat dels serveis públics. I, a més, s'ha de publicar la relació de béns immobles de les administracions públiques. Bé, i tot això com funciona? Com ho fem, tot això? Doncs, com dèiem, la normativa estatal preveu un portal de la transparència que debe ser accessible, interoperable i la informació debe ser reutilitzable. Poca cosa més es diu, perquè ja ho sotmet al desenvolupament reglamentari d'aquesta norma. No té caràcter bàsic, per tant, aquí haurem de veure que fa el Parlament de Catalunya, si es preveu com es preveurà un portal de transparència català i, a més, hi haurà la possibilitat de que tot això, cada administració tingui el seu propi portal de transparència que ho faci convenis amb l'administració de la Generalitat. I com es controla tot això? Hi ha una previsió, que no els hi cansaré ara, amb el Consell de la Transparència i Bon Govern de l'Estat, precepte que tampoc té caràcter bàsic. Per tant, el Parlament de Catalunya podrà preveure, evidentment, o la creació d'un nou òrgan de control de la transparència o que un òrgan que ja existeixi desenvolupi aquestes funcions de control del compliment de les obligacions de publicitat activa. Bé, el segon gran àmbit, i miraré de fer una mica més lleuger perquè no vull parlar massa, no els vull cansar, hi ha un altre ponent que tindrà una temàtica molt interessant i també m'agradaria estar obert a possibles aclaracions o preguntes. Bé, el gran àmbit de la llei de transparència és l'exercici del dret a la informació pública, el que es coneix com publicitat passiva. L'article 12 proclama el derecho de todas las personas a acceder a la información pública. Y diu, article 13, se entiende por información pública los contenidos o documentos, cualquiera que sea su formato o soporte, que obren en poder de alguno de los sujetos incluidos en el ámbito de aplicación de este título y que hayan sido elaborados o adquiridos en el ejercicio de sus funciones. ¿Quins són aquests documents? Doncs, home, la llei no dona un concepte de document. L'article 37 de la llei 3092 s'hi donava una definició que parlava de los que formando parte de un expediente obren los archivos administrativos, cualquiera que sea la forma de expresión gráfica, sonora o en imagen o el tipo de soporte material, definició molt propera a la que dona el concepte de document de l'article 26 del Codi Penal. El que passa és que ara la llei aquesta modifica el contingut de l'article 37, però has de suposar que el concepte, diguem-ne, és aquest tota plasmació
tot suport de, per qualsevol via de contingut. I els continguts, què són els continguts? Doncs, bueno, hi ha autors que diuen, bueno, és que el contingut és la informació, però és informació que no està plasmada en un document. Però si et demana la informació, encara no estigui un document, tu l'has de donar. Bueno, doncs això, documents i continguts. Es pot inadmetre aquesta, tot i que es reconeix en dret, es pot inadmetre aquesta sol·licitud? Sí. Article 18. Cuando la información esté en curso de elaboración o de publicación general, la información que tenga carácter auxiliar de apoyo de la contenida en notas, borradores, opiniones, resúmenes, comunicaciones, informes internos, es decir, que las notas, borradores, opiniones o resúmenes y los post-its no se hablan de publicar. De moment. De moment. La relativa a esa información para cuya divulgación sea necesaria una acción previa de reelaboración y las dirigidas a un órgano en cuyo poder no obre la información. En aquest cas hauràs de remetre'l a l'òrgan, com passa també a les peticions administratives, està previst a l'òrgan que té aquesta informació. Hi ha una previsió, jo crec, intel·ligent per part del legislador que diu o las que sean manifiestamente repetitivas o tengan un carácter abusivo no justificado con la finalidad de transparencia de la ley. És a dir, el típic pesat que tots coneixem, que se't posa a la porta del registre i t'està demanant, i ara demanarà més, cada dia tota la informació de tot el que hi ha a l'Ajuntament perquè no té res més a fer, i que està bloquejant el personal, que aquesta serà una altra, que haurem de tenir un personal per donar compliment a tot això, bloquejant l'oficina d'informació, bloquejant probablement tècnicament perquè pensarà enviar mails i saturarem la xarxa, i li has donat informació i els dos dies te la torna a demanar i els dos dies te la torna a demanar i els dos dies te la torna a demanar, doncs mira, en aquests casos això és abusiu, ja després veurem com s'interpreta això, però diguem-ne que tenim una clàusula d'escape per aquests casos, per aquestes persones que tots coneixem que es passen el dia en el síndic de greuges, a l'oficina antifrau, home, molts amb motius però molts altres sense motius, que venen a cada ple i que bueno, doncs has de preveure que això, bueno, és que quan ara estan així, perquè dic, bueno, ara és la mia, no? Doncs, bueno, que tinguem clar que podem també inadmetre determinades peticions si entenem que són abusives, que no tenen sentit i que no compleixen amb la finalitat de transparència de la llei. Límits. Hem parlat d'inadmissió. Es pot limitar aquesta informació? Home, evidentment, bàsicament es preveu l'article 15, la protecció de dades personals, especialment les que estan especialment protegides. De tota manera, aquests límits haurà de ser en qualsevol cas justificat, proporcionat i ateses les circumstàncies del cas concret. Especialment s'haurà d'atendre l'interès a un interès públic o privat superior del que justifiqui l'accés. En el cas de que afecti a tercers, es preveu que s'ha de comptar amb el consentiment de l'afectat per l'accés a dades especialment protegides i en aquests casos es contempla la possibilitat d'accés parcial, quan afecti pugui afectar a la intimitat. Per tant, el dret a la informació es veu limitat quan sigui necessari la limitació per la pròpia naturalesa de la informació, perquè entra en conflicte amb interessos protegits i, com deia, es preveu l'accés parcial. El procediment es preveu un procediment àgil amb un termini de resposta d'un mes ampliable a un altre mes pel que fa a l'Administració General de l'Estat i es preveu el silenci negatiu. Negatiu, molt important. Ja veurem com acaba la normativa catalana i ja veurem què pensen els intèrpretes, si és possible, jo tinc els meus dubtes, si és possible que en una llei bàsica estableixi el silenci negatiu i en una llei autonòmica el silenci positiu. No sabem si acabarà així, en qualsevol cas, si és el cas, tindrem un problema d'interpretació i d'aplicació. Bé, com es sol·licita l'accés?
Veure, qui pot sol·licitar aquesta informació? Miri, qualsevol, tothom. Entitats privades, públiques, físiques, jurídiques, nacionals, estrangers, sense necessitat d'acreditar un interès legítim, que és, com deia, el gran avanç o canvi en aquesta situació. Abans tu demanaves una informació, escolti, acredito l'interès legítim, sabien que hi havia la limitació també dels procediments que estaven engestits, dels que no, ara no. Ara es pot, qualsevol pot demanar qualsevol informació, o gairebé qualsevol. A qui s'adreça el titular de l'òrgan administratiu de l'entitat? Per quin mitjà? Per qualsevol. Contingut de la sol·licitud? Home, la identitat del sol·licitant, no s'accepten les anònimes. Per tant, no cap que amb un nick d'aquests, que ara no entraré a explicitar, els que poden arribar bé, amb un correu es demana informació, no, no, vostè m'ha de dir qui és i com es diu. I probablement també el DNI i les dades d'identificació. La informació que es sol·licita, la informació que pot ser d'una manera genèrica o més que determinada, determinable. Ja no passa com a l'article 37 de la llei 30, que s'havia de fer petició individualitzada dels documents que s'ha consultat. No. El ciutadà pot dir, mire, vull tota la informació relativa en aquest procediment urbanístic, o vull tota la informació relativa en aquest contracte. Per tant, i l'administració haurà de donar aquesta informació. Una adreça de contacte, preferiblement electrònica. Ja hem dit que aquesta llei té com a mitjà, com a àmbit d'actuació bàsicament el de les comunicacions electròniques, que facilita molt tot això, però bueno, també pot ser que no, que aquell, la persona que ho faci no tingui aquesta mitjà o no ho vulgui, o vulgui la, mitjans més tradicionals. I el sol·licitant no està obligat a motivar la sol·licitud d'accés. És a dir, la manca de motivació no pot ser mai causa de denegar la informació, tot i que en aquells casos en què ens hem de valorar si és admissible o no, o si o hem d'equilibrar el dret a la privacitat de tercers en relació amb el que es demana, home, si serà important, escolti, vostè això per què ho demana? Per caprici, per morbo, o perquè realment ho vol per un procediment determinat, o per fer exercici d'un dret o d'unes accions determinades. Bueno, això es podrà fer, però en qualsevol cas la manca de motivació per si mateixa no pot ser causa d'exclusió. L'article 19.1 i 19.2 preveien la subsanació si la sol·licitud se refiere a informació que no haurà en poder dels sujetos, se podrà remitir al s'informarà al sol·licitante quin és el responsable. Si no s'identifica la informació, se pedirà que la subsana en el plazo de 10 dies. Ja hem dit les causes d'inadmissió i la tramitació. Les resolucions dictades en matèria d'accés a la informació són recurribles directament davant de la jurisdicció contenciosa, al marge de la possible interposició potestativa d'una reclamació. Diu que l'incompliment reiterat de l'obligació de resoldre en termini és una infracció greu a efectes de règim disciplinari, al tanto amb això, i que l'accés a la informació serà preferiblement per via electrònica. L'accés a la informació serà gratuït sense perjudici de la possibilitat d'aplicar taxes o preus en funció de com es concreti tot això. I el silenci administratiu, com deien, té caràcter negatiu en la llei estatal. En matèria d'impugnacions hi ha una reclamació potestativa i prèvia a la judicial, que és la de el Consejo de Transparencia y Buen Gobierno, organisme independiente, que no serà aplicable a les reclamacions en l'àmbit català, que podrà preveure un organisme similar, ja et dic, de nova constitució o el dotant de competències als que ja estan funcionant en matèries properes. Bé, ja breument, la norma també preveu uns principis de bon govern, que són aplicables als responsables públics. Títol, insisteixo, que no té tampoc caràcter bàsic, però que
és de preveure que la normativa que aprovi el Parlament de Catalunya anirà en aquesta mateixa línia o fins i tot més enllà. Per tant, diu la llei, los servidores públicos actuarán con transparencia en la gestión de los asuntos públicos, ejercerán sus funciones con dedicación al servicio público, respetarán el principio de imparcialidad, asegurarán un trato igual y sin discriminaciones de ningún tipo, actuarán con la diligencia debida, mantendrán una conducta digna y tratarán a los ciudadanos con esmerada corrección y asumirán la responsabilidad de las decisiones y actuaciones propias. Y en base a això s'estableixen uns principis d'actuació, plena dedicació, pulsant coneixement dels òrgans competents qualsevol actuació regular de la que tinguin coneixement, compliment del principi de legalitat, com no pot ser d'una altra manera, no s'implicaran en situacions, activitats o interessos incompatibles amb sus funcions i s'abstendran d'intervenir en assumptes en què concurra alguna causa que pugui afectar a su objetivitat, y no aceptarán para sí regalos que superen los usos habituales, sociales o de cortesía, ni favores o servicios en condiciones ventajosas que puedan condicionar el desarrollo de sus funciones. Això de los usos habituales o de la cortesía, doncs sempre és complexa. Hi ha qui té, hi ha entitats tan públiques o privades que estableixen un llindar màxim, i així tots ens entenem, i altres que fan referència a los usos o costumbres. Doncs això, doncs estem a lo de sempre. Doncs per Nadal una ampolla de cava, doncs això vulnera o no, doncs ho sabem. Aquí va haver-hi, pels que ja tinguin una certa edat, com la meva, una polèmica fa molts anys perquè una constructora que treballava al Baix Llobregat regalava participacions de loteria, curiosament només als regidors d'urbanisme o d'obres públiques i algun alcalde, i va tocar la grossa. Llavors, bueno, van haver-hi, de fet, diversos procediments penals incubats per això, per entendre que era un tema de cohecho passivo, i que es van arxivar perquè es va entendre, però clar, el problema aquí era que es tractava de la participació, que eren 20 euros o del que t'havia tocat. I també, home, també algun mitjà va desvetllar que algunes dones d'aquests regidors van oposar manifestament a l'altre tornés els diners, cosa que no sé si van fer o no al final. Però en qualsevol cas es tracta d'un tema de valoració i que també entenc que t'ha de una certa... Està molt bé la transparència, l'objectivitat, però tampoc podem portar situacions al límit. Es preveu una sèrie d'infraccions i sancions en matèria de conflicte d'interessos i, sobretot, i el que són més importants, en matèria de compliment d'obligacions econòmiques i pressupostàries, com l'ausència de justificació de la inversió, a l'incompliment de l'obligació de destinar íntegrament els ingressos obtinguts per sobre els previstos en el pressupost a la reducció del nivell de deute públic, és a dir, totes aquestes obligacions que s'han anat implementant en els darrers mesos respecte de l'estabilitat pressupostària, de la contenció de despesa, de no entrar, vostès coneixen sobradament i que l'Arsal ha entrat també a fons en aquest tema, de no prestar determinades competències si no hi havia fons, etcètera, etcètera, etcètera. Doncs tot això es garanteix amb un règim d'infraccions disciplinàries, que tampoc té caràcter bàsic, però que ja els anuncio que és molt de preveure que aquí estarem en la mateixa línia. I es preveuen, hi ha infraccions molt greus, hi ha lleus. Jo crec que s'ha fet una generosa inclusió de moltes conductes en les infraccions molt greus, probablement desconeixent a vegades que el principi de culpabilitat també és aplicable en el dret administratiu sancionador, i sancions que poden portar doncs, a la prohibició de desenvolupar cap càrrec públic electe o no entre 5 i 10 anys. Per tant, podem arribar molt lluny en aquesta matèria. En conclusió, tenim una llei estatal que ja està entrant en vigor paulatinament, una llei estatal amb un abast molt important pel que fa a l'enteniment del caràcter bàsic de la mateixa, unes obligacions de publicitat activa aplicables a totes les administracions públiques, a tot el sector públic, amb matitzacions també per a empreses privades o entitats privades que rebin ajuts públics i amb matitzacions amb caràcter reactiu a les entitats contratistes, unes obligacions de satisfer o de garantir el dret d'informació del ciutadà, i tot això comporta
l'obligació de que ens comencem a plantejar seriosament què ens és aplicable, què ens és exigible, com ho portem a terme amb previsió de personal, amb previsió de formació, amb provisió de les eines instrumentals, bàsicament electrònics i mitjans i assessorament extern per portar a terme tot això. Qui serà el responsable de facilitar aquesta informació? Perquè és un tema de responsabilitat molt clara. Evidentment, l'alcalde d'un municipi o el director general tindrà la màxima responsabilitat, però després hi haurà un servei, unes persones, uns funcionaris que hauran de seleccionar la informació, de donar el contingut de la informació, de respondre a les peticions adequadament del ciutadà en temps, en forma i en contingut. Hi ha previsions de sancions per donar informació parcial, per exemple. I tenim un desenvolupament de la normativa de la normativa de transparència i de bon govern catalana que més que probablement arribarà a bon terme en els propers mesos, però que amb tota seguretat anirà en aquesta línia o més enllà. Per tant, bueno, jo crec que tot això ens ha de portar a la reflexió, a començar a canviar el xip perquè no l'hagi canviat, i quedo a la seva disposició per qualsevol aclariment. Moltes gràcies. Moltes gràcies. I ara farem un quart d'hora si hi ha alguna pregunta o algun aclariment, i després a menys quart farem un descans fins a les 11 que tornarem a començar. Val? Hola, jo volia fer dues preguntes. Una sobre l'entrada en vigor de la norma. Sí. Si l'article 37 de la llei 30 actualment encara està vigent o ja ha estat substituït per la nova regulació. I si encara està vigent, quina és la data en què perd la vigència. I la segona, si tota aquesta nova llei afecta d'alguna manera els expedients en tramitació, diguem-ne, si les persones que no tenen la condició d'interessada a través d'aquesta llei poden d'alguna manera accedir a la documentació de l'expedient. Doncs són bones preguntes. Jo entenc que l'article 37 està ja modificat. Una altra cosa, efectivament, és si resulta aplicable. Jo crec que el que hem d'entendre és que les obligacions de transparència, hi ha un procés d'adaptació, és el que hem de partir, no? De que les administracions implicades tenen un procés d'adaptació de 2 anys. El que hem de veure és si aquest procés d'adaptació es refereix únicament a les qüestions de publicitat activa o, com vostè molt bé apunta, en el tema de facilitar el dret d'informació. No és fàcil respondre a aquesta pregunta. Jo, i més quan tenim encara una previsió de desenvolupament reglamentari de la pròpia llei estatal i una previsió d'aprovació i desenvolupament de la normativa catalana. Jo, la veritat, jo tal com entenc aquesta llei, jo crec que no és exigible, entenc, pot ser efecte de més interpretacions, però jo entenc que hores d'ara, si més no, fins a dintre d'un any, ja veuríem si dintre d'un any sí que resulta aplicable, jo crec que tenim aquest procés d'un any d'implementació d'aquestes obligacions, que és el primer límit, la primera previsió de la transparència i dret d'informació que entra en vigor a l'any. Per tant, el primer, immediatament entrava el tema de transparència a l'activitat pública, que això ja sí que seria aplicable, tot i el procés d'adaptació. És a dir, el tema de transparència a l'activitat pública ja és aplicable, però escolti, vostès tenen 2 anys per adaptar-s'hi.
Els és exigible, però els hi donem un termini de gràcia. I el tema de bon govern i de transparència, tenim un any per adaptar-nos. Per tant, jo entenc que es podria, perquè entri en vigor. Per tant, entenc que sense, vaja, amb pocs dubtes, hi hauria un any en què es podria justificar que encara no resulta aplicable. I durant aquest any és de preveure que ja es farà el desenvolupament reglamentari i l'aprovació de la normativa, que ens donarà moltes més claretat i moltes més eines per això. Una altra cosa és que una cosa és que sigui exigible i una altra cosa és que sigui recomanable. Que aquesta és una altra. Jo entenc que la majoria de les administracions públiques haurien de fer un pas endavant en el camí de la publicitat activa i de la satisfacció del dret d'informació sense necessitat que sigui demanat. Jo pel que... A veure, jo entenc que tot és complex, però aquí podem tenir dos plantejaments que no necessàriament un exclou l'altre. Podem plantejar la transparència i la transparència i la satisfacció de la informació com una obligació que ens imposen o com una activitat que és l'esperit que hi ha en la llei estatal de dir, mira, escolta, això és un pas endavant que fem les administracions, perquè entenem que és positiu. Entenem que és positiu, entenem que és bo, entenem que garanteix l'eficàcia, entenem que garanteix la transparència. O podem donar un aspecte negatiu, que és el que estan donant alguns sectors, que és tot el funcionariat i el sector públic està sota sospita i com vostès cometen irregularitats constantment, doncs nosaltres els hem de vigilar. Nosaltres serem els vigilants, com hi havia els vigies urbanístics que havíem tingut en el seu dia, cobrant o no, aquesta era una altra, i nosaltres els hem de controlar i hem de fer veure que vostès no facin coses dolentes. Bueno, doncs probablement hem de buscar un equilibri en tot això. Evidentment hi ha un dret a informació del ciutadà, jo crec que és una garantia, però s'ha d'afrontar això de manera positiva. Per tant, responent a la seva pregunta, jo entenc que fins a dintre d'un any no seria exigible. Una altra cosa és que sempre que no es vulneren drets de tercers i especialment la privacitat i els interessos de tercer, es pugui donar compliment a determinada informació. D'acord? Llavors, a mi m'agradaria començar per la part del final, és a dir, per allò que quan ens posem mai arribem, que és el règim disciplinari, pel tema que aquí hi ha un règim disciplinari, matèria que pot afectar als gestors, als càrrecs, etc. Llavors, lligat a tot això està inclòs en el títol segon i el que pot implicar, que és el bon govern, vostè ha insistit bastant en que no és bàsic. Llavors, és simplement un tema tècnic que no acabes de comprendre o se m'escapa, vull dir, perquè jo entenia que el que no era bàsic és el títol 3, que és el Consell de Bon Govern, però tot el títol 2 de Bon Govern amb el règim disciplinari i tot el que implica, no és bàsic. En base a... potser se m'escapa o alguna correcció d'errades o... Vaja, jo tal com... És que per la importància, per l'abast del règim. No, és molt important, el que passa que ja li avanço que el règim disciplinari que s'està preveient a la normativa catalana és igual o molt més ampli, és a dir, estem al mateix camí. Jo per això, el que no m'ha semblat, no és que no li doni importància, que li dono molta. No. Que li dono molta. I no és perquè estigui al final de l'exposició. Per mi és de les coses més importants, la responsabilitat i el règim sancionador derivat de l'incompliment de totes les obligacions és fonamental. Però no sé si no tenia gaire sentit que jo comencés a analitzar les infraccions i les sancions quan hi ha un text molt desenvolupat, un avantprojecte de llei catalana que preveu un règim sancionador específic que ja li avanço que anirà segur en la mateixa línia i fins i tot més lluny probablement i que serà el que al final ens haurem d'estudiar i analitzar de manera pormenoritzada. D'acord? La conclusió quina és? La més important, home, que si s'incompleixen les obligacions de publicitat activa o es vulnera el dret del ciutadà a rebre informació o s'incompleixen les obligacions en matèries de pressupostàries, econòmiques i de control de despesa, hi haurà responsabilitat. Hi ha responsabilitat del funcionari, responsabilitat del càrrec i hi haurà sancions molt importants.
I aquesta és la previsió. Jo insisteixo, no és que no li doni importància ni que entengui que no els interessa, sinó que, no, que entenc que metodològicament no té gaire sentit analitzar una cosa quan tindrem un règim sancionador probablement no gaire diferent, però sí una mica diferent en aquest sentit. Sobretot perquè com que la final octava jo entenc que parla del títol tercer, no del títol segon, creia, per això ho deia. Jo entenc que el règim sancionador hi haurà un règim propi, si més no desenvolupant, és que tingui caràcter bàsic o no, que ara al final és que porto tantes hores mirant això que al final ja em perdo, però tingui caràcter bàsic o no, hi haurà un règim sancionador que anirà a aquesta línia i que és possible que vagi més lluny, tingui caràcter bàsic o no. Per tant, jo preveient un règim sancionador específic, m'ha semblat que amb totes les coses que s'havien de tractar, doncs esperem-nos a veure què diu la normativa catalana, que també dirà qui sanciona, qui és l'òrgan competent per sancionar, si hi ha un òrgan de reclamacions específic, quin és l'òrgan de control, que aquest sí que té caràcter bàsic, etcètera, etcètera. D'acord? Hola, bon dia. A mi simplement m'interessaria saber si s'ha previst la forma de finançament de tota aquesta adaptació, perquè si el règim, al final hi ha un règim sancionador i si no complim, jo m'imagino que la llei catalana ja estarà dotada perquè ha de tenir una memòria econòmica, però si l'estat espanyol ha previst una transferència de diners per tots els recursos humans i... La veritat és que no tinc informació d'aquest respecte, no li puc dir una altra cosa. Evidentment s'haurà de preveure, perquè aquí hi haurà s'haurà de fer front a unes necessitats personals i econòmiques molt importants. El que passa és que l'estat espanyol sembla que fa una, el que algun autor diu, una previsió molt ambiciosa, que és dir, aquí només hi haurà un gran hermano que serà l'únic portal de transparència. Bueno, ja veurem. O sigui, tota l'administració de l'Estat ha d'estar i tots els subjectes implicats en el portal de transparència de l'Estat, a mi em sembla molt. I per tant, l'Estat, diguem-ne, que ja vehicularà tot això. Hi ha una altra alternativa, que és, escolti, que cada administració pugui tenir el seu propi portal de transparència i veure qui té l'obligació o no de tenir aquest portal de transparència i quines obligacions tenen. No? Per exemple, home, hi ha una previsió en el tema dels subjectes implicats, les terceres persones, que escolti, si rep menys de 5.000 euros, no obligarem aquest senyor a tenir una pàgina web i un portal de transparència específic publicar tot això, perquè és que ja serà el comido por lo servido. Per tant, previsió segur que s'haurà de fer, però ara mateix, insisteixo, en aquests àmbits concrets, com deia, de formació, d'assistència tècnica, l'administració de l'Estat preveu les unitats d'informació, que tampoc tenen caràcter bàsic, i de formació de personal i de procediments, doncs això ja veurem en què estem. Però de moment no tinc informació al respecte, està desenvolupant, també es farà un probablement reglament de la llei en aquest sentit. Què més? Hola, bon dia. Bon dia. Volia preguntar si la informació aquesta de transparència ha d'estar sota la seu, no cal, pot suportar la... Si la informació aquesta de transparència que s'ha de publicar... Sí. Ha d'estar sota la seu o no cal? O sigui, les seus electròniques. O no cal? Sí, o hi ha una part que sí, una que no? Bueno, és el que s'haurà de veure. És a dir, hi ha previsions de que pugui haver la seu electrònica, vol dir, no? Ja veurem com s'articula. Pot haver una... Per exemple, l'Avantprojecte de Llei Catalana parla de portals de transparència i preveu que aquest portal de transparència es pugui connectar a la pàgina web. Per tant, en principi, que ja veurem com acaba, preveu com dos instruments diferents, entenc que clarament relacionats. També es pot fer que dintre de la pàgina web probablement una altra opció es digui, escolti, dintre de la web d'un ajuntament doncs, tinguis un apartat que sigui el portal de transparència i aquí entris en tot el contingut. I després veiem com es desenvolupa tot això, per tant hi ha previsions que pugui dir, vostè ha de fer un índex, ha de classificar per matèries, per àmbits, etcètera, etcètera, etcètera. O cap, que tota aquesta informació vostè tingui a la seva pàgina web i se'n vagi al portal de la Generalitat i escolti, jo li descarrego de la manera que sigui, ja veurem com es fa, tota aquesta formació i es pugui fer mitjançant aquest portal de la transparència de la Generalitat. I això tècnicament està a desenvolupar. Home,
hi ha una altra opció que jo recomano a alguna institució. Fes-te tu el teu portal de transparència a la teva mida, sempre que compleixis la llei, evidentment, i estableixes, endreça els continguts com vols i tu t'ho manegues tu sol, que sempre probablement és el més recomanable. Però bueno, ja veurem com es desenvolupa tècnicament tot això. Bon dia, de l'Ajuntament de Ripollet. Nosaltres estem fent el nostre portal de transparència ara mateix. Un dubte que ens ha sorgit és el tema dels alts càrrecs, quan s'han de fer totes les declaracions patrimonials, etc. Si es refereix només als càrrecs electes o també es refereix doncs, als funcionaris o diguem, càrrecs de major responsabilitat que puguin haver a l'Ajuntament. Nosaltres la interpretació que hem fet ara mateix, per exemple, a l'hora de declarar doncs, els sous, doncs estan doncs, els dels càrrecs electes amb dedicació parcial o exclusiva, però, per exemple, els sous de tots els treballadors que ja no tenim càrrecs de confiança doncs estan tots en la plantilla i del pressupost, no?, que també fem. No? Però igualment m'ha semblat veure en el PowerPoint que has posat doncs, que es podia interpretar que també fossin doncs, persones no electes. No? Clar, el problema és que en l'àmbit de l'administració local sí tenim aquesta diferenciació el que és el càrrec electe, i el personal de l'administració. En l'àmbit, per exemple, d'un ministeri o d'una conselleria, sí que hi ha els càrrecs no electes, evidentment, de confiança a la majoria, però hi ha els càrrecs que són els que estan inclosos en tot el tema de règim de... que hi ha l'obligació legal de fer la declaració, de règim d'incompatibilitats, etcètera, etcètera. Per tant, en l'administració general, diguem-ne, tant de l'Estat com de la Generalitat, serà més clar. En l'àmbit del món local, home, jo crec que ja hi ha la relació de llocs de treball, de la declaració pressupostària en aquest sentit. Una altra qüestió és si els càrrecs de confiança haurien d'estar inclosos, que és dubtós, i probablement davant del dubte jo crec que la recomanació seria que també es fes públic. Insisteixo, totes les obligacions aquí són de mínims. A partir d'aquí, l'administració, respectant el dret de tercer i el dret de confidencialitat, pot anar més lluny. Bueno, l'última pregunta. Bon dia. Bon dia. Aquí, de l'Ajuntament de Santa Perpètua, justament nosaltres també estem elaborant el nostre portal de transparència. Una pregunta era exactament la mateixa que ha fet l'Ajuntament de Ripollet i, per tant, bueno, només comentar que la nostra interpretació ha quedat també en càrrecs electes i càrrecs de confiança i eventuals. De moment no entrarem a caps de servei ni caps d'àrea perquè en el nostre cas són funcionaris i, per tant, ho deixarem aquí. L'altre dubte que si volia comentar és respecte a la publicitat de subvencions i ajuts. Aquí ens hem trobat amb tenim un conflicte respecte a la interpretació també de la Llei Orgànica de Protecció de Dades. Creiem que sí que cal fer la publicitat respecte a l'atorgament de subvencions a entitats, partits polítics, etc., des del punt de vista d'entitats culturals o educatives i partits polítics, etc., etc. Però després tota la vessant d'ajuts i de subvencions de sentit social, com ara, per exemple, ajudes d'escolarització, d'escola bressol, de menjador, tot un seguit i un ventall molt ampli que es dona a una administració local, creiem que a l'apartat que parla de que s'ha d'incloure els beneficiaris, nosaltres això no ho farem. I en tot cas només parlarem de quantitats destinades a aquest concepte, tanta quantitat destinada a escola bressol, tanta quantitat destinada a ajuda de menjador, etc. I altra qüestió és l'article 7, que parla d'indicadors de rellevància jurídica, que nosaltres també considerem que no és aplicable a l'administració local. Eren aquests comentaris i en tot cas dubtes a veure què n'opinaves tu. Gràcies. Home, jo... A veure, jo pel que... Primera qüestió, la interpretació del que fa les percepcions de càrrecs i de personal em sembla correcta. Jo crec que... Ja veurem si hem d'anar més lluny, però jo crec que això és la interpretació correcta, és a dir, els càrrecs i en el seu cas de càrrecs de confiança. Pel que fa al tema de subvencions a entitats socials, home, tinc els meus dubtes, la veritat. Tinc els meus dubtes de perquè siguin a finalitats socials no s'hagi de donar la informació de quin és el destinatari d'aquesta subvenció. És una interpretació possible. Jo
tampoc acabo de veure per què han de quedar del tots exclosos, eh? Qui rep la subvenció, encara que siguin entitats sense ànim de lucre. Evidentment, a les primeres està molt més clara l'obligació. Persones. Aquest tipus d'ajuts no són ajuts, aquí la llei et diu que has de marcar els beneficiaris, però en aquests casos els beneficiaris són persones. Persones físiques. Físiques. Sí. Són dades personals. No, evidentment, perdó. És que havia entès persones jurídiques privades. No, en aquest cas és evident que prima el dret a la intimitat i la protecció d'aquestes dades. Absolutament d'acord. Molt bé. Bé, ens tornem a veure a les 11. Bueno. Escriu una llei sempre seria complicat. Sí, t'ha agradat? Ho he currat, eh? El bascà es passa una mica de regó.